bonne nuit, madame et monsieur. I si ho faig en francès, Madame et monsieur, més espectacular. Madame, monsieur, bonne nuit, Pyrénées Televisió. Pyrénées Televisió, Sergi Mas, vas suspendre francès. I jo sé per què. Anem a parlar de llibres, d'un nou llibre que veureu tot seguit aquest vídeo. Un terrible juego se está llevando a cabo en la ciudad, convertida en un tablero de ajedrez en el que ya han aparecido los cuerpos sin vida de 4 damas. Los cuerpos de seguridad trabajan sin desmayo en busca del asesino, que deja un verso en cada una de sus víctimas, y tienen la sensación de que ha huido de la ciudad. Charo regresó a su pueblo, donde se hizo cargo del bar de sus padres, y su vida transcurre en una cotidiana monotonía. El amigo de su infancia, Jesús, y un desconocido, Luismi, aparecen al mismo tiempo en su vida, cambiándola por completo. Y con ellos aparece también la inquietud de que, tal vez, acabe por convertirse en la quinta dama. Aquest vídeo i aquestes hores de la nit, jo solo el programa no el veig. Si fos espectador, me cago encima o debajo. Anem a parlar amb l'autor. Jorge Larena, Barcelona. Què tal, Jorge? Com estàs? Hola, bona nit. Molt bé. Bona nit, gràcies per estar en directe. Vaya presentación, quin llibre, vaya cague. A ver, explícame, perquè a aquestes hores ja dic que jo digo, ai. De què va? Explica'ns una cosa més, una miqueta més. Les 8 dames. El llibre Les 8 dames és un problema d'escacs. N'hi ha que posar 8 dames a sobre del tauler sense que entre elles tinguin un atac. I és un problema molt antic, que ja es va resoldre fa temps, al segle XIX, però que en aquest cas l'utilitza un assassí com el guió de la seva acció. I utilitza la ciutat com el tauler d'escacs. Tu ets un dominador dels escacs de les dames? Domines? ¿Eres bueno? Jo, de jove sí. De jove m'agradava molt, jugava molt, però un dia vaig dir, bueno, ja està, perquè necessitava 6 hores cada dia per els escacs i no, el meu cap no donava per arribar més lluny. Entenc. Jorge, com sorgeix la possibilitat d'escriure aquest llibre? Perquè hi ha un dia que dius, bueno, esto se ha de escribir, esto no puedo quedármelo yo. No, bueno, no sé, tú sabrás, ahora me lo explicas. Sí, jo he escrit ja, aquesta és la 4ª novel·la i mai havia fet una novel·la negra, però és un estil que m'agrada. M'agrada molt llegir, m'agrada. I em vaig posar a fer-lo. Vaig trobar... Jo soc una miqueta especial, també. I quan tinc una notícia que em crida l'atenció, normalment faig una hipòtesi de com ha arribat aquesta notícia. I jo vaig fer, fa molts anys, una hipòtesi sobre una notícia i un dia, traient papers i papers i papers de tot el que he escrit, vaig trobar aquest relat i vaig dir, aquest pot ser un final bo per una novel·la. I vaig començar a reconstruir la hipòtesi que és, al final, la novel·la, per arribar a aquell final. Vale. És a dir, que tu ja sabies el final, cosa que habitualment no acostuma a passar, no? Jorge, dic jo, no sé, Habitualment, bueno, no sé com treballar. Sí? Ah, sí? Jo sempre treballo des del final. No sé, és com una manera, perquè quan tens una cosa al davant, tens la idea de per què ha succeït això. Sí. Llavors, el meu cap va fent hipòtesi, i en aquest cas, mira, em va vindre
El vaig trobar que anava a treure'l, anava allà, perquè tinc molts papers molt antics, sempre escrit, Sí. en servilletes de paper de los bares. Igual que Messi. Ai, no, calla, que Messi no, que tu No, ets... No. Bueno, ja en parlarem, era ja en un parlarem. altre, Sí. era un altre. Vale. Sí. I vas... Llavors, Sí. Digue'm, perdona. digues. No, digues tu, que t'he interromput. Llavors pues, vaig fer la novel·la per això, per arribar a aquell final que em cridava l'atenció. I no vas tenir en algun moment la possibilitat, la seducció, autoseducció de dir, hòstia, el final ha de ser aquest, però vaig a estirar una mica més, vaig a fer que encara sigui més... O vas complir perfectament el teu inici programàtic de novel·la i vas dir, no, és que s'acaba així i s'acabarà així, d'aquesta forma. Sí, el s'acaba així va ser sagrat, s'acaba així. Ara, el camí sí que va canviar. El camí va canviar perquè, clar, vaig entrevistar-me amb policies, psicòlegs, en fi. Això ho veig tan difícil, però tan difícil, és a dir, proposar-li una entrevista a un policia, a un psicòleg, que mire, no és per a temes periodístics, és que estic fent un llibre. Això com arribes a convèncer? És gent professional de la policia, dels psicòlegs que ja coneixies, o vas dir... Vinga, gent que coneixia. Vale. Sí, llavors ja... I sobretot m'interessava més enllà de la forma d'investigar, que, clar, també, m'interessava com vivien les situacions, com vivien els moments, perquè és important saber això per fer personatges. Però va passar una cosa. El psicòleg em va deixar un llibre de Robert Haidt, que és un expert dels Estats Units en aquestes coses, i jo havia plantejat ja que l'assassí seria un psicòpata, que és lo clàssic de tota la vida. Sí. Però vaig averiguar que n'hi ha una part, un percentatge d'assassins en sèrie que no són psicòpates. No? I llavors vaig tindre que reconstruir una miqueta el guió, perquè no serà psicòpata. Tindrà altres motius. Aquí. Déjalo aquí. Tu has passat bé a la mida que anaves escrivint? Mentre feies escrivies a l'ordinador, anaves dient, no, aquest capítol fora, que no té tanta validesa, és a dir, com vas gestionant la construcció de la novel·la? Jo primer escric encara amb bolígraf. No. Sí, perquè tinc l'edat, que t'he escoltat parlar del pa amb vi i el sucre, i jo també ho he viscut. Veus? O sigui, clar, jo sempre havia escrit, ara moltes vegades he escrit directament a l'ordinador, però la novel·la o la poesia no, la faig amb bolígraf. Perquè em permet, quan passo el text a l'ordinador, ja em permet fer el primer repàs. Vull dir, perquè n'hi ha que fer molts de repàs. Llavors escric sempre, i en surt més, en surt molt més la creativitat amb el boli a la mà que amb el teclat. Diuen els psicòlegs que això va molt bé, que l'ordre va directament del cervell a la mà, als dits, i que és més natural, que teòricament va molt millor per tots els òrgans. A veure, jo... No ho sabia, no havia escoltat això, no? No, jo tampoc. A veure, que quan escrius a l'ordinador, mal dia avui també per parlar de l'ordinador, no? Sí, avui ja ho he vist, No parlaré més de l'ordinador. És igual. Però que quan escrius a l'ordinador també li dones l'ordre del cervell als dits, que en lloc d'un bolígraf tenen unes tecles. És a dir, que... Però bueno, alguna cosa ha de tenir el Vic de tota la vida, perquè... Saps el millor? El millor, jo vaig començar a escriure amb pluma i tintero al col·legi. Com portaves la bata a casa? Que això és una... Molt malament. Ja, crec que com a molts. I les mans. Claro. Però clar, si jo m'he educat en escriure així,
Clar que ara l'ordinador es fa un favor molt gran, Sí, que sí. És evidentíssim. Coses com són. Sí. Però clar, la creativitat em surt més amb el boli que amb el teclat. I és així. I a més, clar, m'ofereix aquesta oportunitat de fer un primer repàs ja directament al transcribir a l'ordinador. I disfruto molt i pateixo molt. Per què pateixes? Perquè mai m'acaba de convèncer el que faig. Una miqueta... És a dir, tu ets aquell que quan entrega les galerades a l'editorial o quan diu, vinga, va, s'acabó, un cop t'arriba el llibre a casa dius... Sí? Això. Llavors començo, què he posat aquí? Ai, com he posat això? Ai, vaig de ai en ai. Benvingut al club del perfeccionisme. Sé de què parles. Sí. Bueno, no serà tan dolent aquest A quan ja portes 4 novel·les, 4 llibres. Sí, realment he tingut... A veure, jo tinc por, sempre, de publicar, d'oferir la meva imatge. Jo sempre tinc por, perquè soc molt tímid. Llavors sempre tinc que la por. Però després, la veritat, sempre ha anat bé. Els meus llibres, una vegada fins i tot vaig estar al Premi Planeta entre els 12 finalistes. Què dius, Jorge? Què dius? No sabia això. Ostres, i Sent Perico no et van donar Planeta, Perico, no, Espanyol... No. És broma, evidentment és broma, És broma, que no és broma, però jo també ho pensava. Sí. Ja estic aquí. Sí. Però no, la cosa no va sortir bé. Bueno, però Déu-n'hi-do, d'estar entre els 12 finalistes és com per tenir un trofeu allà al menjador. Escolta, que jo he estat finalista i tu no, i difícilment qualsevol persona que estigui a casa teva i vingui a dinar, a sopar, hagi estat dels 12 finalistes del Planeta. Que això, buah, quina passada. La veritat és que les crítiques en funcionen bé i ara amb aquesta, que clar, estic esperant qui l'ha llegit, que em diu, i ja és que ja la van llegint, ja ha arribat que sí, que funciona. Clar, bueno, això era la següent pregunta, que no tinc preparades, però és immediatament la següent pregunta, que és quina resposta vas tenint, no només de l'editorial, sinó també dels lectors, lectores que diuen, ostres, que al final, indefectiblement, tenen un tipus de màgia especial per posar-se en contacte amb l'autor. Què t'arriba? Em va arribar... Bueno, primer tinc que fer una aclaració. No tinc editorial. És autoedició. És autoedició en Amazon. Tot per tu, Ja ho saps, això, Tot per tu. Això és tot per tu. Tot per tu, bueno. Bueno, més o menys. Els serveis d'Amazon, Sí, però també tenen la seva part. Clar. És normal. Sí. No, però el món editorial és complicat. I no he trobat una opció que m'agradés. I al final un amic va dir a Amazon pots publicar i mira, vaig provar. I ho vaig fer tot jo, que la revisió ortotipogràfica, l'edició, m'ha costat molt, però he après i també he disfrutat, perquè fent coses que no saps, a la vida també disfrutes i pateixes, per suposat. Evidentment. En principi no tinc editorial, tinc autoedició. I I m'has fet una altra pregunta, però ara no em recordo, m'has dit. No, bueno, és simplement el que t'arriba dels lectors, que sigui autoeditat o no, és a dir, sempre hi ha un retorn, sempre de qualsevol tipus de persona que trobes a l'autobús, pel carrer, llegint un llibre. I quan és teu dius, hòstia, que bonito. Jo he posat n'hi ha una adreça de mail a dintre del llibre, per si algú vol, però la gent que em conec, que és la que de moment és la que m'està dient, de moment estic content, perquè el llibre funciona. És que és un llibre una miqueta complicat, perquè és com un puzzle amb molts personatges que es van posant fins que es tanca. Llavors, jo em feia una miqueta de por per això, perquè no és una estructura comú, és una estructura una miqueta especial. Però, de moment, està funcionant.
Que bé. Escolta, Jorge, no puc negar una evidència que tu i jo tenim en comú i que som a 6 dies d'un derbi i que aquí a Andorra es viurà d'una forma molt concreta, molt apagadota, també t'ho diré, que aquí... Més tranquil·la. Ni t'ho imagines. El Madrid aquí és top, també t'ho dic, és top. El Barça també, però no tant. Estem intentant crear una penya de l'Espanyol aquí a Andorra. Som pocs, som 7 de moment. Bueno. El Rubius un dia va tenir 2 seguidors mentre feia streaming. Un dia va tenir 2 i el següent dia va tenir 10. Vale. Sí que vull preguntar-te, perquè no podria permetre'm a mi mateix dir, hosti, ha estat a l'arena aquí i no hem parlat de l'Espanyol. La pregunta és, què? ¿Qué? Es una pregunta muy concreta. Sí, molt concreta, que va a la yugular directament. Què? Mira, primer. Sí, ara. Jo estic visquent un moment de la meva vida que no coneixia, que és tindre dues sensacions completament oposades. Ai. Soc feliç perquè he publicat el llibre, que m'ha costat el meu decidir-me. Soc feliç perquè he publicat el llibre i estic molt trist perquè l'Espanyol se'n va per un camí que... Ja no parlo del descens, no parlo de la possibilitat del descens. Parlo del club, de qui té el mando i de com van les coses i com es fan. I clar, ara vist, som molt feliç i una estona després estic molt trista. Així que el què és estem fotuts, Sergi, estem fotuts. I no només per resultats esportius, no, pel conjunt de com s'està gestionant el club. Estic preocupat. Ara, el derbi, pues el derbi és el derbi. I clar, a veure si guanyem. Perquè si no guanyem el derbi, estamos listos. Si no guanyem el derbi, estem a segona divisió i possiblement el Barça, si guanya el derbi, serà campió de Lliga, enviarà l'Espanyol a segona, que és un bon motiu. No oblidem que hi ha una rivalitat. Home, clar, és normal. I que el Barça voldrà guanyar l'Espanyol, acornellar el Prat i... L'altra cosa són les arestes i les reaccions que algunes persones puguin tenir de ràbia, que retracta sincerament la seva forma de ser i la seva forma d'intentar conviure amb unes persones que no pensen com ell, com amb uns seguidors, però ja està. La rivalitat és així i és normal, és normal. Ells volen guanyar i si a més a nosaltres ens fiquen cap allà, doncs és normal. O no és normal quan tamudazo... Que sí. És evident. Escolta, i en quant a l'Espanyol, veus alguna solució a curt termini? Perquè en principi aquest home, l'empresari xinès, ha evitat que l'Espanyol caigués com va caure el Figueres a tercera catalana, no tercera divisió, a tercera catalana, i ha anat pujant esglaons fins a la tercera, l'any passat va baixar de categoria, o altres equips de la geografia espanyola que han desaparegut i que s'han hagut de refundar. És a dir, jo alguna vegada he pensat, igual no ha estat tan malament, hagués començat de zero, el que passa que també ara, a posteriori, és molt fàcil pensar-ho y manifestar-ho, tío. Si ahora, claro, ahora que nos va muy bien con el Mr. Chen, ahora és fàcil. Home, també penso que haver fet un estadi nou amb un equip jugant a tercera o quarta territorial, telita, i el dia a dia, i els pagaments i els sous, los sueldos, no los huevos, els sous, això com ho gestiones? Jo crec que Mr. Chen va comprar el que ell pensava que comprava. La marca Barcelona, sens dubte, va influir molt i també entenc que ni ha estat ben assessorat ni s'ha deixat gaire assessorar i no sé a dia d'avui quin és el seu modus operandi amb un club que es diu Real Club Deportiu Espanyol que té 125 anys, 123 anys. No ho sé, per això et pregunto, i ara sí que ve la pregunta, al futur, després de la primera pregunta que t'he fet, que és què, la segona és al futur. Primer, dues vessants. Una, com ho veus? Com lo ves? Què puede passar? Perquè jo crec que el descens, mal que ens pesi, està aquí a la cantonada. I dos, el que faries tu si et diguessin, tingui vostè
les claus del club. Jo crec que el senyor Chen va cometre un error, que és creure que pot gestionar un club de futbol sense saber res del món del futbol. Jo fa ja 4 o 5 anys que estic dient que té que haver-hi aquí un president executiu que sigui el que prengui les decisions esportives, les decisions de gestió del club. I té que ser una persona que primer tingui el sentiment, Perico, perquè és molt important. El nostre club no estem aquí per guanyar coses, estem aquí per un pur sentiment. Sí, senyor. Llavors, té que estar el senyor que mani, té que tindre aquest sentiment i compartir-lo amb l'afició. I té que ser una persona que estigui en el món del futbol, que sàpiga com manejar les coses. El senyor Chen des d'allà no pot fer-ho. No pot fer-ho, és d'una altra cultura, no coneix aquest món, no té contactes en lliga, federació. Té que haver-hi un president executiu, aquí. Jo sempre, des del primer dia, quan va vindre Chen, perquè ara tots critiquem a Chen. Sí. Tots. Però quan va vindre Chen, tots estaven il·lusionats. Perquè, clar, tenia la pasta... Tenia el dinerico contante i sonante, i tanto, i tant. Però jo en recordo que va fer una cosa que a mi no me'n va agradar res, que és treure el senyor Collet. Tendria que haver deixat el senyor Collet de president executiu, que havia fet un masterclass. Con dos duros. Clar, governant un club pràcticament en quiebra. Sí, senyor. I el senyor Collet tenia els contactes, tenia el coneixement d'aquest món, i hauria fet, segurament, al tindre un pressupost equilibrat i sense deute, podria haver fet un projecte real. Però ha anat agafant gent, que no. I al final pren les decisions allà a Xina amb les coses que li conten, no amb les que viu. I no és el mateix. No és el mateix quan tu fas coses en les experiències que has viscut que per lo que et diuen uns altres. I per mi el problema és aquest, que el senyor Chen el que té que fer és tindre els seus comissaris econòmics a sobre del club i tindrà un president executiu i una directiva de gent d'aquí que sàpigui com funciona aquest món. Però jo no lo veo, però hauria de fer-ho. Seria la manera de solucionar el problema. Sí, però si vol marxar o ell li sembla bé marxar, alguns haurem de dir, bueno, oiga, que se debe porque no se irá gratis. És a dir, això que diuen ara, com si fos l'any 70, directiva, dimisión. Muy bien, deme el dinero, al menos lo que he puesto. No ya todo, bueno, deme algo, pero no. Dimisión usted. Directiva, dimisión. Això ja no funciona així. Si no n'hi ha directiva. Què directiva? Bueno, però això s'ha escoltat. La directiva! Què directiva? No n'hi ha. Què directiva? No existeix. Bueno, és el que hem decidit, el que han decidit els socis del club. Bueno, és a dir, o sigui que... va decidir la llei que va canviar a Societat Anònima Esportiva... Menys 4 clubs. I dels 4, un, de seguida, en 10 minuts, crec que s'acabarà convertint en Societat Anònima. És que, clar, és que també com evoluciona l'esport, que és un negoci. Sí. La Societat Anònima sembla que té sentit. Però, clar... Bueno. Cosa és complicada. En fin, no ho arreglarem ni Jorge Larena ni un servidor. He vingut aquí a parlar del meu llibre. Exactament. Com deia el senyor... Paco Umbral. Pues así es. Per tant, Jorge Larena, mucha suerte con las 8 reinas. Las 8 damas. Y este nuevo libro que, sabiendo el final... te has inventado prácticamente todo. Un fuerte abrazo, Jorge, y moltíssima sort. Gràcies, Jorge Larena. Adéu. Bon dia. Bon dia, dic. Bona tarda. M'agrada molt el nom del programa. La vida. És que és això, eh? És que ho tenim tots. Mira, la dedicatòria d'aquest llibre. A ver. A la vida, un regalo, casi un milagro. Jo també ho signo, això, eh? Jo també ho signo. Gràcies, Jorge Larena. Gràcies.